És un És un home que té el nas molt gran, no? que té un nas molt gran. Quants nassos té? 365. Un 365. Cada any intentem organitzar alguna amb l'home dels nassos, és a dir, alguna recuperació que hagi fet Passatge Urbà, doncs l'home dels nassos és el que ens inaugura aquesta recuperació. I aquest any vam pensar que tenia molt més sentit que la ruta europea del modernisme la portéssim cap aquí a l'Arc de Triomf, perquè aquí és on va començar el modernisme. De fet, a l'exposició del 1888 es considera el punt d'inici del modernisme aquí a Barcelona. Busquin un home que té tants nassos com dies li queden a l'any. Llavors segur que el trobarà.